Tenia molta il·lusió de trobar Fish and Chips. Em feia una il·lusió bàrbara. Havia llegit un llibre sobre una novel·la que passava en una botiga de Fish and Chips. I quan vaig comprar-me Fish and Chips vaig trobar horrorós. Una decepció, perquè era un peix gran i només hi havia peixos petits, unes patates xungues, un ketchup, i vaig dir, quina pena! I m'ho vaig comprar però em va fer molta pena. La tapa aquesta és Fish and Chips mediterrani. És sardina i patates fregides, o sardina amb espècies, amb morenga i pillet i llimona i una maionesa del Fàbrega. És com dir el fish and chips que jo em menjaria. Mi tapa, el nombre de la tapa es Las Pesas de Liberio y se compone de dos croquetas, una croqueta de cabrales con una suave mermelada de pimiento verde y una croqueta de sobrasada de cerdo ibérico con una miel de azahar por dentro. Shining through the trees. Down the moon look lonesome, shining through the trees. Don't your dimes look lonesome when your baby backs out to live. Said I'm gonna pull the mountain to call a baby of mine. Said I'm gonna pull the mountain to call a baby of mine. But something tells me he's not coming back this time. We go to the country, can't take you. We will go up to the country, can't take you. Nothing up there meant that you could do. He's got a face like a fish, shape like a frog. I hold the roll, no, don't love a man better than do myself. But I'm all on the shelf.